7 de cada 10 barcelonins aproven la gestió municipal, un 6,4% més que a l'inici del mandat actual i només un 24% li posen un suspès, 18 punts menys dels que ho feien al desembre del 2010. Són les xifres del baròmetre de Barcelona del mes de desembre, l'enquesta semestral que l'Ajuntament fa a 800 persones sobre aspectes polítics i econòmics de la ciutat. En relació ara fa un any, el 60% dels encastats creuen que la ciutat millorarà i un 45% també creu que millorarà la seva economia familiar. Tot i això, per a un terç dels ciutadans, el principal problema segueix sent l'atur i les condicions de treball, com en anteriors enquestes. Per això l'Ajuntament ja ha advertit que no hi pot haver relaxació, tot i les bones dades. Tenim la responsabilitat de mantenir i ampliar encara més el suport a la gestió municipal, contribuir a accelerar aquesta recuperació de l'optimisme cap al futur de la ciutat i lògicament continuar treballant en la línia de resoldre els problemes d'àmbit econòmic que ara per ara continuen sent la primera preocupació ciutadana. El baròmetre també recull la intenció de vot dels encastats davant unes hipotètiques eleccions. Si ho tornaria a guanyar obtenint un 13,7% dels sufragis, seguida d'Esquerra com a segona força amb el 7,5% i molt a prop Iniciativa Verge amb el 6,9%. Tot seguit, el PSC perdria vots fins a quedar-se amb el 5,1% i entraria a la CUP amb el 3,3%. Per últim, Ciutadans i PP recollirien l'1,9 i l'1,6% dels sufragis respectivament. Tot i això, un 54% dels encastats encara no saben a dia d'avui a qui votarien. Pel que fa als líders municipals, l'alcalde Xavier Trias segueix sent el més ben valorat i l'únic que aprova amb un 5,1. De la resta, Jordi Martí obtindria un 4,3, Alberto Fernández Díaz un 2,9 i Ricard Gomà i Jordi Portavella empatarien amb un 4,5 cadascú.